11:31. Avui, als dematins, volem aclarir, ho dèiem en començar, l'abast d'una sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea que tomba el límit actual per reclamar les despeses hipotecàries pagades de manera indeguda. Què pot suposar això? La pregunta li fem a la nostra següent convidada, l'advocada Cristina Borrallo. Molt bon dia, Cristina. Hola, molt bon dia, Neus. Cristina, és el que volem aclarir. Què pot implicar això pels hipotecats, pels consumidors? Dèiem nosaltres en començar que consumidors que pensaven que no tenien dret a reclamar les despeses hipotecàries pensant que el termini havia prescrit, ara ho podran fer? Exacte, Neus, aquesta és una sentència que estàvem esperant des de feia molt de temps i a la fi Europa ens ha donat la raó als consumidors, ha tombat el criteri que tenia fins ara el nostre Tribunal Suprem, que desgraciadament estem acostumats a que tingui uns criteris darrerament un poc contradictoris i un poc incongruents, i la veritat que aquesta sentència, que va arribar ahir i que resol 4 qüestions prejudicials que va plantejar l'Audiència Provincial de Barcelona, aquesta sentència obre el camí de les persones consumidores que fins ara ja no podien reclamar les seves despeses hipotecàries perquè veien que el plaç que tenien per reclamar ja havia prescrit. Doncs bé, aquesta sentència que varen rebre ahir amb molt bones notícies, doncs precisament conclou que aquest termini no existeix en la pràctica, i que cada persona que tingui un préstec hipotecari, amb independència dels anys que faci que l'hagi contractat, podrà reclamar les seves despeses de constitució d'aquest préstec. Tot d'una anirem, per tant, en qui pot reclamar i com. Però, Cristina, així, perquè ho puguem entendre, que a vegades costa a l'hora de llegir la sentència, què diu el Tribunal de Justícia de la Unió Europea exactament sobre aquests terminis i aquesta possibilitat de recórrer o no? Sí, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, en primer lloc, conclou que la normativa espanyola és clara i que el criteri que havia tingut el Suprem era contradictori, que les persones consumidores no tenen un plaç de 15 anys, que va ser principalment, i després 5 anys, que no tenen 15 anys des del moment de la constitució del préstec, sinó que poden reclamar a partir de la declaració d'abusivitat de la seva clàusula amb un procediment judicial. Per tant, aquella persona que encara no hagi demandat podrà demandar i a partir d'allà començaria el termini de prescripció. En resum i en la pràctica, el que està fent és llevar el règim de prescripció, és a dir, que no tenen prescripció aquestes reclamacions i, per tant, les persones que encara no hagin reclamat ho podran fer. Això és la primera gran notícia que tenim, ho podran fer amb independència dels anys que faci que hagin constituït el seu préstamo i, per tant, aquest criteri que tenia el Suprem darrerament d'agafar la data o la data del préstec o la data de les factures, doncs no pot ser així, ha de ser des del moment de la declaració d'abusivitat de la clàusula de despeses dels seus préstecs. Cristina, i què entenem per clàusules abusives? De quines clàusules estan parlant? Perquè una hipoteca que s'assigna ara, avui, se suposa que ja no té aquestes clàusules abusives, no? Sí, quan xerram de clàusules abusives hem viscut darrerament, en els darrers anys, hem viscut una autèntica avalanxa, diguéssim, de reclamacions bancàries per aquest tema. Una clàusula abusiva podria ser una clàusula sol, les famoses clàusules suelo. També tenim hipoteques multidivisa, que no deixen de ser un clausulat complets. També tenim la comissió d'apertura i també hi ha els gastos de les despeses de constitució de les hipoteques. La sentència que van rebre ahir d'Europa només xerra de despeses hipotecàries, però és cert que com analitza el règim de prescripció dels plaços que tenim per reclamar, també se podrà aplicar aquest sistema que preveu Europa, també se podrà aplicar a la resta de clàusules que poden dir abusives. Sí que és cert que a partir de l'any 2019 va haver-hi un canvi normatiu molt important en la llei de crèdit immobiliari i ha marcat un abans i un després. Després d'aquesta llei ja no, en teoria, ja no haurien d'haver-hi clàusules abusives perquè són il·legals, és a dir, ja la llei no contempla que se puguin donar, però totes les persones que tinguin hipoteques prèvies a l'any 2019 i que encara no hagin reclamat, doncs el nostre consell és que ho revisin, que ho xerrin amb un professional, que els revisi la qüestió, que ho mirin i que si efectivament tenen qualsevol clàusula que pugui ser abusiva, que reclamin.
Per tant, Cristina, important recordar quina és la data clau, no? Que és aquest 2019. Totes les hipoteques signades fins en aquest any són, o tots els hipotecats, són els que d'entrada sí se poden veure afectats per aquest pronunciament i, per tant, són els que, si no han reclamat, han de mirar, han de posar en marxa el procés, com dius, parlant amb un professional per saber què han de fer i a partir de quin procés ho han de fer, no? Exacte. És una data que s'ha de tenir molt en consideració. Sí que és cert que hem rebut qualque cas de fa poc, és a dir, d'hipoteques de fa 1 o 2 anys, és a dir, posteriors a 2019, que hem trobat qualque clàusula, però bueno, aquí ja estem xerrant d'uns altres termes, ja que ja no és que la clàusula sigui abusiva o no, sinó que ja són incompliments contractuals, no? Però la data que tinguin els consumidors que ens estiguin veient ara, la data a tenir en compte és l'any 2019. Hipoteques prèvies a l'any 2019, que revisin tot, perquè segurament qualque clàusula que pot ser abusiva la tenen a la seva escriptura i si no han reclamat encara, doncs que ho facin. Clar, perquè de quines quantitats econòmiques podem estar parlant? M'imagino que això és complicadíssim perquè depèn del número de clàusules i depèn també, evidentment, de l'hipoteca, no? Però podem explicar alguna cosa, donar alguna dada per entendre que pot valer la pena moure el tema? Sí, depèn de la clàusula, efectivament, del tipus de clàusula. Per exemple, aquesta sentència que van rebre ahir se refereix a les despeses de formalització de les escriptures. En quant a les despeses, hi ha una mitjana, per qui ens estigui escoltant, és una mitjana entre 1.000 i 2.000 euros, 1.000-2.000 euros de constitució d'aquesta hipoteca. També la comissió d'apertura normalment és un 1% del capital del préstamo, per tant, en funció del capital, si és més gran o més petit, un 1% pot ser una quantitat important. Després encara hi ha també qualque clàusula sol. Clàusules sol poden tenir reclamacions dineràries molt elevades, hem tingut casos de 50-60.000 euros tranquil·lament. I si ja són casos més greus, com les hipoteques multidivisa, que estaven referenciades a diferents divises estrangeres, aquí hem tingut casos de 100-200.000 euros tranquil·lament, no? Però la sentència d'ahir, que xerra les despeses, és la que avui analitzam, aquí per el consumidor que mos sent, que sàpiga que és això, més o manco estem xerrant de 1.000-2.000 euros més interessos legals. Més interessos legals, que això també és important tenir-ho en compte. Per tant, si ara s'obri aquesta possibilitat per tota persona que signar una hipoteca fins al 2019, podem entendre que ens poden trobar davant una autèntica allau, no?, de peticions o comprovacions d'hipoteques. Sí, efectivament. Se preveu una allau. De fet, nosaltres entre ahir i avui ja hem atès a centenars de persones. O sigui, tenim, de fet, per qui mos escolti, si telefona, el tornarem la cridada, tot d'una que puguem, perquè són moltes les persones que s'estan interessant en aquest tema. Se preveu una allau, l'associació de consumidors, altres despatxos, estem rebent a molta de gent. I aquí ara toca també important veure què fa la banca davant d'aquesta situació, perquè fins ara no s'han pronunciat. Vam veure ahir que en borsa van caure bastant, però no sabem què passarà, com reaccionaran, si cridaran a aquestes persones, si els hi donaran la devolució d'aquestes despeses només amb una reclamació, sense haver de passar pel jutjat. Això seria el seu, això seria un comportament correcte per part de la banca, però fins ara no han mogut fitxa, no han fet cap comunicat oficial i estem a l'espera un poc de com reaccionaran. Cristina, moltíssimes gràcies per aquestes primeres respostes. És, com dius, una sentència important. Segur que estarà bé continuar parlant els dies que venen per anar aclarint dubtes i també per estar pendent, com dius, de quina reacció hi ha des de la banca, perquè no serà el mateix si diuen que amb una única reclamació ja retornen o si és necessari que es posi en marxa un procés judicial, i tampoc serà el mateix si la banca avisa als seus clients o si són els clients que han de fer la reclamació pel seu compte. Per tant, continuarem parlant els dies que venen. Cristina, gràcies. Moltes gràcies a vosaltres, bon dia. Gràcies.